Bona gent, com esteu? Tornem a estar per aquí i avui us vull portar una reflexió que estava fent l'altre dia. Fa com una setmana va sortir una notícia a TV3, a les notícies, i després va sortir al portal de 324, que deia així: quan nenes d'11 anys es volen aprimar per les pressions estètiques. Explicaven el cas concret d'una escola on a principis d'any van fer una dinàmica per escriure 4 propòsits d'any nou. Resulta que en aquella classe de nens de 11 anys, a totes les nenes, un dels punts que van posar va ser aprimar-se i van saltar totes les alarmes. Aquesta notícia va tenir bastant rebombori a Twitter, o sigui, no sé, a mi al meu timeline, moltes dones de les que seguia van dir la seva. I era això, o sigui, si miraves la interacció de la notícia, la majoria de persones que explicaven com la seva vivència o que donaven suport o donaven la seva opinió, oh sorpresa, eren dones. Si llegies la notícia, veies com senyalaven directament com un dels grans culpables les xarxes socials i les influencers. I ja em perdonareu, però em sembla un discurs una mica boomer. És com quan el típic senyor gran escolta influencer i ja li entren tots els mals perquè és com, gentuza? Doncs era una mica aquest mood el que detectava a la notícia. Està clar que les influencers tenen gran repercussió amb els nens petits. És una generació completament digital que viu constantment observant les vides d'aquesta gent. És normal que la seva aspiració arribi a ser com elles, però recordem que quasi totes les nenes, abans de que existís el món de les xarxes i de les influencers, també vam patir aquesta pressió estètica. Llavors em va semblar un discurs una mica pobre i m'hagués agradat que aquesta notícia hagués servit com a punt inicial de buscar l'arrel real del problema, perquè si és algo que generació tras generació les dones des de ben petites patim, potser no és culpa de les xarxes socials. Llavors, a mi em va sorgir la gran pregunta de llavors, d'on surt aquesta necessitat d'aprimar-nos des de que som ben petites? I tota la reflexió que es faci sobre aquest tema jo crec que arriba al mateix punt, i és el món de la bellesa. I quan dic món de la bellesa també dic el món de la moda. Aquestes marques, aquest sector del que es nutreix és de l'aspiració de les persones. Aspirar a ser més prima, aspirar a tenir unes pestanyes més llargues, el cabell més llarg, més brillant, una pell més jove, ser més altes, estar a l'última de la roba, un llarg etcètera de coses impossibles perquè tu has nascut com ets i no pots ser ni més alta ni més baixa ni disminuir un cul que és així de naturalesa. Bàsicament es nutreixen i comercialitzen amb la nostra aspiració i la nostra ansietat d'arribar a ser una cosa que ells ens inculquen que és el teu objectiu. I llavors, si nosaltres com a persona adulta ja ens costa d'assimilar que no passa res per no entrar a una talla 38 en uns pantalons, perquè gràcies a Déu comencem a tenir una mica el criteri desenvolupat. Imagineu, segur que no cal que imagineu la situació perquè moltes de vosaltres ho haureu viscut de petites, com ho he viscut jo. Imagineu com el trauma o l'ansietat que et pot produir ser nena, entrar a una botiga i veure que no t'entra ni una cama en els pantalons que representa que t'haurien d'entrar per l'edat que tens. Això ho sento molt, però és violència. No pot ser que una nena noti aquesta pressió a l'hora de vestir-se, que potser busqui alternativa a la roba de nen i no li senti bé perquè ja comença a tenir el cos diferent i llavors aquell patronatge no li senta bé el seu cos. No pot ser que si busca alternativa potser acudeixi a la secció d'adults i aquella secció d'adults ja està sexualitzat i no és adient per una nena petita. Llavors és com, què fa? O sigui, si ja de per si tenen aquests estímuls externs de que per tenir èxit o per ser divertida o per ser vàlida has de ser prima i guapa, perquè recordem, és que és sempre arribar a la mateixa conclusió, els referents. Jo de petita no recordo cap referent de nena gorda que em pogués veure jo reflexada i dir, ai, que guai. O sigui, l'única que recordo era l'amiga de la Tete de Los Serrano, que era aquella nena que la ficaven com fea, que vestia malament, que era tímida, que sempre estava a l'ombra de la seva amiga guapa i exitosa, i llavors és com, jo no vull ser com ella, jo vull ser com la seva amiga, i la seva amiga és més alta, és més prima, té el cabell més llarg, més llis, i és més guapa.
Llavors, si a més d'aquests estímuls externs que reben contínuament a l'hora de vestir, veuen que està clar que elles no estan entrant en aquell codi de bellesa, que tinc 12 anys i no entro en aquells pantalons de 12, a lo millor el que entro és els de 16, i això és normal. I clar, trobo el més lògic del món que arribin a tenir aquest objectiu d'aprimar-se, perquè és el que li estan inculcant des de petita. Si no entres en aquests pantalons, no tindràs èxit, no agradaràs a la gent, i tot mal. I durant molt de temps ens hem estat menjant aquesta merda sense dir res, i crec que aquesta notícia era com l'oportunitat de ficar les cartes sobre la taula i dir, ei, què està passant? Perquè si s'ha de fer una remodelació del tallatge en adult, que està clar, perquè això de que en una marca vesteixis una 40, amb una altra una 44, aquesta disbauxa de diferents talles que genera ansietat a molta gent, ja és un problema. Amb la gent adulta, amb els nens petits, és que em sembla violència. També que en edats tempranes, o sigui, des de que neixes fins que el cos comença a canviar, que no sé què són, els 10, 11, 12 anys, no entenc que la roba estigui separada per gènere. Naixem i fins la prepubertat els cossos són exactament igual. No hi ha diferència de pit o de més maluc o de cintura més estreta o les esquenes més amples amb els homes, o sigui, no hi ha aquesta diferència corporal com perquè estigui separada per gèneres i el patronatge sigui diferent. No pot ser que una nena vagi a la secció de nena i les samarretes ja comencin a ser sexualitzades perquè són més estretes, tenen la màniga més curta, el coll és com més obert, i en canvi els nens, per norma general, les seves samarretes són amples i més còmodes. No hi ha cap lògica, l'única que trobo és que des de petites ja ens estan encaminant en aquell cànon de bellesa que hem d'entrar per ser acceptades i per tenir èxit a la vida. I amb tot això, la solució no la tinc, no tinc ni idea. Poder que el tallatge de nens no anés per números i anés per signes d'estrella, cor i una sol, jo què sé, però està clar que s'ha de fer alguna cosa. I amb tot això, tampoc el que vull és dir que les xarxes i les influències no tenen res a veure amb la culpa d'aquest sentiment, o sigui, està clar que, això, que els nens es veuen reflexats amb aquesta gent i és normal que si els hi mola el seu estil de vida vulguin ser com ells, perquè suposo que també reben aquest input de la tia aquesta és guapa, prima i alta i té èxit, a lo millor és perquè per tenir èxit he de ser tal qual ella. És normal que arribin a aquest pensament, però també crec que a poc estan evolucionant i cada vegada hi ha més perfils diversos i gent com la Danae que mostra la veritat d'Instagram, que joder, jo quan la vaig descobrir va ser com un gràcies, perquè si com a adults nosaltres també rebem aquesta pressió estètica, doncs els nens ja ni te cuento, ja està guai que també vegin aquests perfils diferents i la realitat darrere d'una pantalla. Però, això, el que volia era també fotre el foco a la moda, perquè si la moda és una eina d'expressió personal molt potent, també crec que és la primera línia enemiga que trobem des de que som petites. I això estaria tot. M'encantaria que em diguéssiu la vostra i sobretot si algun noi mirant el vídeo m'agradaria que expliqués una mica la seva experiència de quan era peque amb la roba, perquè no sé si és només un sentiment que sentim les nenes de petites o ells també han tingut aquest problema com amb el tallatge i que per l'edat que tenen no entren en els seus pantalons. I ja estaria. Ens veiem aviat.